que vull anunciar que Sant Antoni per nosaltres, pel govern, és un port estratègic i per tant, en aquesta legislatura invertirem més de 3 milions d'euros en el port de Sant Antoni. Dir per comparació que a la passada legislatura el govern del Partit Popular va invertir 2,2 milions d'euros en tots els ports de les Illes Balears, per tant, és evident que ens hem trobat un port amb un manteniment escàs o nul, amb una situació on inclús la jardineria estava en situació molt precària, com vostès hauran pogut veure. Estem a un dels ports autonòmics més importants de totes les Balears, on resulta que conflueixen molts d'usos i on, sorprenentment, té un dèficit inversor enorme. Fa molts d'anys, moltíssims, que no s'inverteix en una idea estratègica i de planificació a llarg termini en aquest port. Aquestes inversions que presenten a fer referència són més de 3 milions d'euros de recursos propis de ports d'Illes Balears. Per tant, són 100% recursos del govern que s'invertiran aquí en aquests pròxims 4 anys i que tenen per finalitat posar en valor tot allò que ara en aquests moments tenim.